Hola, xelistos! En aquest vídeo anem a veure com col·locar-nos el violoncel un cop ja estem ben asseguts a la cadira. Perquè, si no recordeu malament, en un altre vídeo vam parlar sobre com seure correctament a la cadira. Llavors, si encara no heu vist aquest vídeo, us deixaré el link aquí a baix a la descripció. Aneu a veure'l perquè és molt important estar ben asseguts per poder-nos col·locar correctament l'instrument. Llavors, sense menys preàmbuls, anem a començar el vídeo. Primer de tot, hem de col·locar la corretja a la cadira. Ha d'anar sempre a la pota esquerra, d'acord? O sigui, si nosaltres ens posem aquí, sempre a l'esquerra. Després, un cop ja la tenim col·locada, hem de comprovar que entra on allà posarem la pica del violoncel, cap a la pota, l'altra pota i un altre cop a la pica, tenim aquest triangle que estic dibuixant aquí amb el dit. Ara que ja estem ben asseguts a la cadira, tal com us vaig explicar a l'altre vídeo, anem a agafar el violoncel. Llavors, jo el tinc aquí al costat i primer el que hem de fer és treure-li la pica. Per tant, l'agafo sempre pel mànec i per aquí al costat, d'acord? I me'l poso a la falda, a sobre de les cames. Vale? Ara l'aixecaré una miqueta perquè ho veieu bé. Sempre agafant-lo per aquí perquè no caigui. Llavors, per treure-li la pica, descargolo i la trec més o menys per començar un pam i mig. Llavors ara, per veure si més o menys està ben col·locada a l'alçada, m'aixecaré i miraré per on m'arriba. Doncs bé, ja estem aquí de peu i ara comprovem a veure per on ens queda la part alta de la voluta. Recordeu que el cargol aquest, que també li podem dir cargol, es diu voluta. Llavors, en el meu cas, m'arriba una mica més amunt que la barbeta, quasi per la boca. Hauríeu de mirar que us quedi entre la barbeta i el nas. I aquesta seria l'alçada ideal de la vostra pica. Depèn de la persona, en el meu cas, que tinc les cames una miqueta massa llargues respecte a la resta del meu cos, intento que em quedi més aviat cap a baix, vale? Però si sou proporcionats, us hauria de quedar més o menys per aquí al violoncel. Ara que tenim la pica ben posada, anem a veure si la corretja està a la llargada correcta o si teniu una corretja del tipus que té diferents forats, que aquesta és la millor, perquè no cal que esteu allargant o escurçant la corretja. Anem a veure en quin forat l'hauríem de posar. Agafem el violoncel ja amb la pica a la mida que li toca i posant-lo en el forat que normalment el poses, anem a comprovar si està bé. El que hem de fer és, ben asseguts cap a la punta de la cadira, com us vaig explicar a l'altre vídeo, si jo estiro el meu braç del tot, el violoncel hauria de quedar vertical. Ho veieu que està recte? Si jo estiro del tot el meu violoncel i em queda, o sigui, el meu braç, perdó, i el violoncel em queda una miqueta massa tombat cap aquí, vol dir que hauré de posar la pica un parell de forats més enrere. O si al contrari, jo estiro del tot el meu braç i el violoncel em queda inclinat cap a l'altre costat, vol dir que l'hauré de posar una miqueta més lluny. Vale? L'objectiu és que el violoncel quedi totalment vertical quan nosaltres estem ben asseguts a la cadira. Ara ja sí que ho tenim tot a punt per col·locar-nos el violoncel tal com ha de ser. Llavors, important, seure, com vam comentar a l'altre vídeo, i tenir clar dues coses. La primera és que el violoncel s'ha d'adaptar a nosaltres. No nosaltres ens hem d'adaptar al violoncel. Si nosaltres tenim una bona posició per seure i després al col·locar-nos el violoncel hem de canviar la nostra posició, vol dir que no ho estem fent bé. Hauríem de poder mantenir aquesta posició tota l'estona i que el violoncel s'adaptés a aquesta posició que hem adoptat. I la segona cosa que hem de tenir en compte és els llocs on s'ha de recolzar el violoncel, que són tres. El primer és a la corretja, que ja hem vist en quin forat o a quina llargada l'hauríem de col·locar. El segon punt, fixeu-vos que no he de moure gens el cos, és el genoll esquerre. Vale? Jo col·loco, vaig baixant el violoncel a poc a poc, no em moc, només em col·loco el violoncel. I miro que es recolzi cap aquí, cap al genoll esquerre. I el tercer punt
i això és una miqueta poètic, però sempre ho dic perquè m'encanta, és directament el cor. Ens busquem el cor, està més o menys al centre, però un pelet cap a l'esquerra. Llavors, ara, tenint el violoncel al terra i el genoll esquerre, vaig a buscar el meu cor. Llavors es recolzarà aquí directament. Bé? Aquests serien els tres punts. Però si veieu ara, el violoncel el tinc una miqueta així com a de costat, raro. Llavors, amb l'ajuda de les mans, me'l centraré una miqueta. Fixeu-vos que jo no m'estic movent, eh? No estic ni fent així, ni fent això, ni apartant el cap, que això, si ho fem, ens pot agafar molt mal de coll. Simplement jo adapto el violoncel a la meva posició. Vale? I un cop ja ho tenim ben col·locat, anem a fer unes quantes comprovacions per veure si ho hem fet bé. La primera és que la clau de la corda do, que és la que ens queda més a prop del nostre cap, ha de quedar just darrere de l'orella. Si em veieu, jo estic aquí posada, llavors el que podeu fer és intentar gratar-vos l'orella amb aquesta clau. Si ho podeu fer sense ajustar la posició del vostre violoncel, vol dir que esteu ben col·locats. Segona comprovació, i per això necessito l'ajuda del meu amic Raimon, que el tinc per aquí. Si vosaltres no teniu el Raimon, us ho podeu imaginar. Ens ha d'acabar el Raimon aquí sota. Veieu? Ara em posaré de l'altre costat perquè ho veieu. Aquí seria com ho veieu de perfil. Podeu veure la forma en la que estic asseguda, que tinc l'esquena relaxada, les espatlles les tinc en posició de superheroi, com m'agrada dir-ho, i el Raimon cap perfectament aquí a sota, aquí a sota del mànec del violoncel i sobre la meva espatlla. Ha d'haver-hi almenys un puny de distància, vosaltres ho podeu comprovar amb un puny. I veieu que la clau segueix estant darrere de la meva orella. Tercera comprovació, i espero que això ho estigueu fent també amb el vostre violoncel mentre veieu aquest vídeo, i és l'exercici de l'esquiador, que això sempre m'agrada molt fer-ho d'escalfament. És veure si jo, col·locant la mà aquí entre dues cordes, recordeu-vos que és com si fos una pista d'esquí, puc arribar fins al final amb el meu braç a totes les cordes. Vaig canviant de rail i comprovo a veure si puc arribar bé a totes les cordes. Quan arribo a dalt de tot, sobretot quan estic entre la corda do i sol, he d'anar quasi a gratar-me l'orella si em passés cap endarrere. Quarta comprovació. Anem a veure si podríem bressolar el violoncel entre les dues cames perquè estigui ben estable. Recordeu que el violoncel es recolza al genoll esquerre, o sigui, jo amb el genoll dret, si vull, podria fer, jo què sé, estirar la cama o el que jo vulguis, ¿vale? Perquè s'està recolzant aquí. Però normalment quan toquem, els dos estan en contacte amb el violoncel per tenir més estabilitat. Jo si no faig res, noto que està entre les dues cames i el cor. Llavors no he d'estar aguantant el violoncel amb les mans sense por que caigui. Llavors, sense jo fer res, vaig a fer així amb les mans perquè veieu que no l'estic tocant. Vaig a veure si amb les cames puc bressolar el violoncel cap als costats. Vale? Això és una altra cosa que podeu fer. I ja última comprovació, cinquena comprovació, és veure que no el tinguem massa lluny de nosaltres. Llavors acabarem fent-li una abraçada a dos, com fem sempre, el violoncel així cap als costats, i si ho podem fer bé sense que ens sentim incòmodes, llavors vol dir que estem ben col·locats. Doncs bé, amb aquesta abraçada a dos acabem el vídeo. Espero que us hagi solucionat uns quants dubtes a l'hora de com us heu de col·locar el violoncel, sobretot perquè pugueu estudiar bé a casa. I ens veiem en un altre vídeo. Adeu!